Agustí Isaías, moltíssimes gràcies. Abans, molt bé. Gràcies, Pep, per dur-nos les bombolles a plató. Sé que no és un espai òptim per les bombolles. Bé, sempre les bombolles són delicades i l'humitat, si no n'hi ha, doncs és dificultós, però sempre tenen la poètica en si mateixa, sí. Hem vist un fragment de Bloop, un espectacle de Pep Bou sense Pep Bou damunt de l'escenari. Sí. De fet, és el segon que fem. Sí. Fem primer Cicling, ara és Bloop, i és un espectacle que fa els circuits de teatre familiar i jo faig els adults, no? Llavors aquest espectacle ha tingut molt èxit l'anterior i aquest esperem que també, que temporada alta ens serveixi una mica de palanca. S'estrena aquest dissabte, aquest espectacle, temporada alta. Al Teatre de Sal a les 6 de la tarda. Molt bé, doncs, Pep, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui al Tot es Mou, per il·lusionar-nos un dia més amb les bombolles. I mira, et presento els convidats que tindrem. El que queda de setmana aquí, al Tot es Mou, són aquests.